la manifestació en contra de la LOAPA, Llei Orgànica d'Harmonització del Procés Autonòmic. Aquesta, com podeu veure, és la primera fila de la manifestació on es troben doncs, totes les principals, els principals personatges dels partits convocants, així com independents. Hi havia una certa expectació per tal de saber, d'intentar conèixer si la convocatòria acolliria o aplegaria a tanta gent com van ser l'11 de setembre d'aquell històric any 1977. La veritat era que la fita era molt important, la convocatòria era molt difícil, ja que no era unitària. La convocatòria era principalment de Convergència Democràtica, del PSU, d'Esquerra Republicana i dels nacionalistes d'Esquerra. Paral·lelament, hi havia convocada una manifestació dels independentistes. Bé, comença la manifestació. Evidentment, el que hem de dir és ja la guerra de xifres que hi va haver-hi l'endemà, tant els diaris com els mitjans de premsa. Evidentment, la policia municipal i el govern civil citaven uns 25.000 persones. Com podreu veure les imatges, aquesta xifra realment és ridícula. És a dir, les persones, molt més de 25.000, o potser, tal com deien els organitzadors, 450-500.000 persones, doncs la veritat que potser tampoc hi eren. Nosaltres, i dintre de la nostra experiència, xifrem d'unes 250 cap a unes 300.000. Aquesta és la capçalera de Convergència Democràtica, el primer partit que va convocar la manifestació. Com podeu veure, totes les famílies, nens, grans i petits, doncs estaven aplegades i evidentment es va la manifestació, no era més que un motiu de reunió, de trobada i també de festa. L'exsenador Lluís Maria Xirinacs, gran pacifista i evidentment un home amb una trajectòria política molt clara, també es va sumar, però intentant amagar-se enmig dels manifestants, sent un més a la pinya. Som una nació, un crit unitari que es va produir al camp del Barça, evidentment no es va repetir tant aquí, més que tot semblava més una reivindicació de caire nacionalista, ja dic, una reafirmació contra la UCD potser i contra el seu intent de portar en el Parlament una llei per tal de regular les autonomies. Democràtica, a cara de Déu, va convocar tots els seus militants i una prova de que li van fer cas és aquestes imatges que ara veureu tot seguit, ja que recullen la manifestació dels cardedeuencs. El senyor Espargaró,
senyor Pere Espargaró i família, regidor de la història. I el senyor Freixas, també regidor del consistori, d'entre d'altres. Evidentment, Convergència reunia tota la seva gent de l'Ajuntament afins per tal que la manifestació tingués una àmplia ressonància. Els moments divertits, els moments folclòrics, tants també van estar presents, ara veieu com hi torna davant de les nostres càmeres. Esperem que la Lopa tingui la mateixa sort que va tindre l'intent de Castellà. Atenció, aquest nus d'allà dalt del carrer Mallorca. Es prega que avancin des de... Una imatge potser una mica inusual en les manifestacions, sobretot de caire reivindicatiu que havien tingut fins ara, i és doncs la imatge d'aquestes majorets. Però sembla ser que a l'hora de manifestar-se qualsevol cosa és bona i és interessant. Prevalència, avanceu amb els gegants i gent. Avanceu. Perquè estaria... Atenció... Hem vingut per a la Petit Tururut. Aquest que ens portaven els gegants de Sant Esteve de Palautordera acompanyats pels graellers de Cardedeu. Aquesta era la capçalera d'Esquerra Republicana i el cap de tot, el president del Parlament, senyor Oriol. Hem de recordar que aquest dimecres és quan entra la llei en la discussió del Parlament de l'Estat i, per tant, la manifestació del dia 14 posem que tindrà una presència. Bé, nacionalistes d'Esquerra estaven presents finalitzant ja la manifestació i Lluís Llach, com podeu veure, cancel·lant la part d'Esquerra. També gent fent cables i un cert humor que acompanyaven els nacionalistes al de que la tingués un caire festiu vindicat per descomptat, però tot fet amb distensió, amb alegria i amb dosis d'humor. Doncs desitjar-vos en el projecte de llei perquè ho tindrà molt difícil, ja que tant el PSC com la gent que estan d'acord tirant endavant aquest projecte. El projecte, segons totes les referències, va néixer arrel dels fets del 23-F i del toc dels militars que van donar sobre el devastallament del que ells en diuen la unitat d'Espanya.